Aquest any l'exposició temporal del Castell de Púbol està dedicada a Antoni Pichot i porta per títol Entorn de l'escenari. Presenta 14 pintures d'entre 1999 i 2013 i una escultura de 1975 que Gala va recomanar a Pichot que l'exposés. Va estar contemplant totes les coses que jo tenia per al taller, com és natural, ple de quadros i tal. I en un moment donat em va dir, perquè millor s'entengui la teva pintura, seria bo que si un dia presentes alguna exposició o fas alguna mostra, ensenyis també un d'aquests maniquins que tens aquí presents, que els trobo fonamentals per poder argumentar i per poder raonar el que és la finalitat dels teus quadros, de la teva pintura. Està avui exposada i és un miracle que sigui aquí, perquè us asseguro que si algú esternuda passant davant d'ella cau. Doncs se subjecta només amb uns petits filferros i per la llei, pel pes, per la llei de la gravetat. Per tant, no pot ser delicada, no pot ser més efímera. El que passa que en el meu taller va aguantar 30 i pico d'anys, com també hi he anat aguantant jo. Aquesta original peça, un cop finalitzi la mostra, formarà part de la col·lecció del Museu Dalí de Figueres. L'exposició es complementa amb un documental sobre Pichot, el seu procés creatiu i la relació que va tenir amb Dalí. Aquest any hi ha una novetat, que hem volgut fer un documental arran d'aquesta exposició, que es pot veure a part en un espai que hem habilitat i que és nou, i també que està inclòs en el catàleg. Aquest documental l'hem titulat Dalí Pichot, l'al·legoria de la memòria. Tenim l'Antoni Pichot que ens parla de la seva obra, del procés de creació, de l'obra d'art en general i sobretot d'una relació entre dos artistes, Dalí i Pichot, que es coneixen des de sempre. L'Antoni indiscutiblement és la persona que ha tingut més relació amb en Dalí, suposo que la Gala en va tenir més, però bé. L'Antoni, des que va néixer, era un tema familiar, doncs sempre va ser el gran amic d'en Dalí. I actualment jo diria que és la persona del món que sap més sobre l'obra d'en Dalí i sobre la vida d'en Dalí. En aquest acte, com a convidat, hi ha intervingut el director general de la Caixa, Joan Maria Nin. També vull destacar la manera com Antoni Pichot transforma la matèria a partir de la imatge d'aquests líquens de color groc, tirant a taronja, que acostumen a trobar-se agafats als troncs, a les parets i a les teules de les cases en molts pobles i ciutats de Catalunya. En l'obra de Pichot, els líquens es converteixen en un símbol solar. L'exposició Entorn de l'escenari es pot visitar fins al dia 6 de gener de 2015.